Benvingudes, benvinguts, molt bona tarda a tothom i merci per venir avui un dia més en aquest seminari. Ahir van començar aquest seminari amb una primera sessió, diguem-ne, més introductòria, amb tot un calaix de conceptes bàsics que després vam discutir al voltant d'alguns casos històrics i avui seguirem amb alguns dels debats que es van encetar durant la sessió d'ahir i que correran a càrrec d'aquestes dues persones que teniu aquí al davant, que ens presentaran dues qüestions diferents però molt relacionades. Per una banda tenim en Rubén Martínez, que si no m'equivoco serà la primera persona que parlarà, que és el director de l'àrea d'Ecologia i Urbanisme de l'Institut Hidra, de l'institut en el que estem avui col·locats. I per altra banda tenim a la Joana Bregolat, que és investigadora i activista ecofeminista i militant d'anticapitalistes també. Doncs ahir vam mostrar una gran passió d'energia. Espero que avui hagueu vengut també amb moltes energies carregades i que el debat sigui tan fructuós com el d'ahir, no? I sense més, doncs, Rubén. Vale, gràcies, Julio. Vale, d'entrada una qüestió formal. La presentació és en castellà, jo ho faré en català, d'acord? Jo crec que si no, algú d'entrada té com alguna limitació per entendre el català, crec que amb la presentació es podrà entendre. Vale. Ho vam comentar ahir. O sigui, una de les qüestions principals d'aquest seminari és la pregunta que teniu aquí al davant. Si, dit fàcil, la crisi ecològica és producte d'un règim particular, el règim de propietat capitalista. El que farem avui és afirmar que efectivament és així. I el que volem és situar tota una sèrie d'evidències per poder discutir-ho i si efectivament la crisi ecològica és producte del règim de propietat capitalista, això té moltes conseqüències a l'hora de pensar política i estratègicament què és una transició. A la primera sessió, el Julio ens explicava dos dels elements centrals d'aquesta qüestió sobre crisi ecològica i règim de propietat capitalista. En particular, dues qüestions principals que són la propietat i el règim de propietat. I també va avançar en algunes singularitats que té el règim de propietat capitalista. És a dir, que ja tenim una idea del que és el règim de propietat i de certes característiques que té aquest règim quan és capitalista. Entre d'altres, jo crec que hi havia moltes, però entre d'altres hem de pensar en això en termes d'un feix de relacions, un haz de relacions. Un règim de propietat capitalista vol dir que es generen condicions sota les quals qüestions com poden ser els contractes mercantils, els drets de propietat, però també com s'integren aquí els drets civils, la capacitat que tens o no per competir en el mercat, les rendes patrimonials, etc., constitueixen una forma de vida, un modus de relació social. Però jo crec que el que ens falta encara per acabar de codificar entre crisi ecològica i règim de propietat capitalista és precisament què és la crisi ecològica. I faré una mica, la idea és fer una mica el que va fer el Julio, és no donar res per sabut, ni pensar que compartim la idea de què és una crisi ecològica. Al mateix temps, seguint un ordre lògic racional, si partim de la idea, la Joana i jo, que efectivament el règim de propietat capitalista i la crisi ecològica tenen una determinació directa, és causa directa de, resultaria lògic pensar que si jo explico què és el capitalisme, sortirà directament quina és la seva relació amb la crisi ecològica. Per tant, he pensat que potser inicialment era explicar què és la unitat dominant en una societat que anomenem capitalisme, és a dir, explicar què és el capital. No el llibre, sinó la unitat de relació social, el capital. Com sabeu, aquesta sessió es basa en gran part en aquest informe i el podeu aquí agafar imprès. I efectivament aquesta serà l'índex que jo faré servir. Per un costat,
què és el capital, per un altre costat, què és l'ecologia del capital, i per un altre costat, si em dóna temps, i si no li passaré la pilota a la Joana, jo estic convençut que a la Joana no li donarà temps de fer el que ha de fer i la Joana igualment, aleshores jo quan veig que ja s'ha acabat el meu temps li passaré la pilota i potser arribo, o ho puc fer molt ràpid, que és la crisi de l'ecologia del capital. Què és la crisi de l'ecologia del capital? Vale, comencem per al capital. Vale. Ho intento fer ràpid i segurament em deixo molts matisos. Però què és el capital? Vale. Una de les singularitats del capital és que és cosa i és procés. És cosa i és procés. El capital és cosa, són diners, però és procés. Quin procés? Els diners en moviment. El capital és un procés cuya unitat de valor és el diner o l'expressió monetària d'una mercaderia i alhora el capital és un procés en el qual hi ha valor en moviment. Si el diner és la unitat de valor, això vol dir que el capital és la contínua revalorització dels diners. Però si els diners són la unitat de valor dominant, això vol dir que hi ha diversos problemes centrals en aquesta equació. Si el capital és procés i és cosa, i aquesta cosa és diner, i el capital diu que tot el que té valor té expressió monetària, i si el diner és diner en moviment que es revaloritza, aquí hi ha una cosa rara, hi ha una cosa estranya. Hi ha alguna cosa que produeix valor que no és diner. Però resulta que l'única cosa que podem fer equitativa amb el valor són els diners. És com aquí està passant una cosa estranya. No? Bueno, d'aquí es deriven diverses contradiccions o diverses asseveracions. La primera és que només té valor en aquest tipus d'equació abstracta que després ho veurem en concret. Només té valor allò que té expressió monetària. Només té valor allò que té expressió monetària. El primer principi a partir d'això que he comentat. Capital és diner i procés, diner és unitat de valor, procés vol dir revalorització dels diners, per tant, només té valor allò que té expressió monetària. També partiria d'un altre principi. Tot el necessari per a produir valor pot ser obtingut amb diners. Tot el necessari per produir valor pot ser obtingut amb diners. Una premissa a partir d'aquesta equació que acabo de dir. Fins i tot podríem dir que tot el necessari per a produir valor pot ser substituït per diners. Si jo necessito capital fixe, una infraestructura, més força de treball, més energia, ho puc aconseguir a través de diners, invertint diners, construint la tecnologia que em permeti produir aquesta energia amb més diners. I un quart principi, que aquí és on ve, empiezan les curves, si el capital són diners que es revaloritzen, com deia, ha d'haver-hi altres fonts des de la qual neix el valor però que no són diners. S'entén això? És a dir, els diners no broten d'una font natural i tu dius, poso més diners aquí, de sobte els estic posant sota terra i resulta que es reprodueixen els diners. Els diners no són una llavor que produeixen diners. Aleshores, si jo entro en un circuit que revaloritza els diners, però estic dient que només els diners són valor, quina és aquesta font misteriosa de producció de valor? L'imperatiu capitalista dicta que s'han d'invertir diners en un procés que efectivament produeix més diners. Aquest és l'imperatiu del benefici que s'ha de fer una vegada i una altra. No hi ha més imperatiu en un món dominat pel capital que revaloritzar els diners contínuament per produir benefici i invertir aquest benefici en més diners perquè donin més diners. Recordeu la diapositiva que posava ahir el Julio d'aquest imperatiu integrat en el capital inmobiliari. Necesitamos más viviendas
para vender más viviendas. ¿Qué es vender la tuya? ¿No? On està aquí? Per què és el valor d'ús de l'habitatge? No, dona igual. De fet, en principi, sota aquests imperatius del capital, el què és el vehicle perquè els diners produeixin més diners, dona igual. El què, el que hi hagi que contribueix a produir més diners, dona igual. Pot ser un front litoral, pot ser energia verda, pot ser una cadira, pot ser un mòbil. Mentre produeixis més diners serà útil. Vale. Deia, el capital és una cosa i és un procés, i aquest procés és un circuit en el qual es revaloritzen els diners. Quin és aquest circuit? Quin és aquest procés de revalorització? Tradicionalment, i jo crec que està bé, tot i que té problemes, tradicionalment el que es diu és que hi ha 3 circuits de circulació dels diners. El de producció, el de realització i el de distribució. La producció, realització i distribució. Producció és el moment en què es produeixen què? La unitat, que encara ens falta per mencionar, que és la que condueix la revalorització dels diners, que és la mercaderia. En el circuit de producció es produeixen mercaderies. I calen diners per comprar què? Per comprar força de treball, infraestructures, un local com aquest, força de treball com la Berta, el Rubén també treballa, tot i que sigui soci treballador, i produir què? Serveis amb un preu que sigui superior al cost que m'ha costat aquest local, la Berta, jo, i revaloritzar els diners. Aquest circuit de producció és el primer circuit on circulen els diners. El següent circuit és el de realització, que se li llama així, però és el circuit de compra-venda, de serveis i mercaderies. Per què es diu realització? Perquè és on es realitza el valor. Tot i que jo estic invertint en aquest local, en el sou de la Berta, en el meu sou, bueno, jo no, la meva cooperativa, ja sabeu, democràcia col·lectiva, etc. Jo he de treure aquests diners en un altre circuit perquè realitzi el valor. He de vendre el meu servei, el meu producte, perquè algú em doni diners en benefici. I el tercer circuit és el de distribució. És a dir, com se distribuye el pastel. És a dir, de tot el que jo he tret d'aquest servei o producte, hi ha una distribució diferenciada. Per què? Per qui té els drets de propietat sobre la infraestructura, el propietari, per qui té els drets de propietat del local, el rendista, per qui té la imposició via legal del cost excedent per fer impostos, l'Estat. Producció, realització i distribució. David Harvey fa servir, com sabeu, segurament, aquests 3 circuits dels diners i imposa també tota una sèrie de coses, i aquí empieza a desvelar-se el misterio, que en l'equació de diners com a cosa i diners com a procés que es revaloritzen i generen més diners, no surten. Quina és la font misteriosa que no sent diners produeix valor perquè es revaloritzi els diners? Pues el marxismo tradicional ha dit que és el plusvalor del trabajo. És aquell excedent que jo no estic pagant al treballador o treballadora i que en les visions més radicals d'aquesta fórmula és un robo, no? Li estàs traient diners a aquest temps excedent no cobrat per part de qui rep un sou però no rep el total de que ha produït, plusvàlua. La font d'aquell valor que s'està generant però que no són diners, només és el plusvalor que genera en el treball? L'ecologia política diu que no. L'ecologia econòmica, bàsicament el que ens va traçar el Laredo, entre 1000 de les coses que ens va traçar, és que hi ha tota una sèrie de condicions de serveis ecosistèmics que són les que generen condicions obligatòries i necessàries perquè efectivament aquesta força de treball que genera plusvalor existeixi. Un gran problema per a l'agroindústria seria que desaparegués la fotosíntesi. Un gran problema per a qualsevol empresa, indústria titànica a nivell planetari que té molts diners és que desaparegués la pol·linització.
resulta que un dels principis que dèiem abans, que és que tot és substituïble per diners, no es compleix. El capital natural no és substituïble per capital econòmic. El capital natural no és substituïble per capital econòmic. Total, que ens trobem, ho diré així, tot i que canònicament no està ben dit, però que moltes coses que produeixen valor o moltes coses que produeixen les condicions necessàries i obligatòries per generar plusvàlua i generar valor en el mercat no són substituïbles i, de fet, degut al circuit dels diners, es destrueixen. I aquesta és la contradicció fonamental en termes ecològics, ecosistèmics del capital, que destrueix les seves fonts de valor. Destrueix les seves fonts de valor. Quan parlem de límits planetaris, quan parlem de canvi climàtic, quan parlem de crisi climàtica, en realitat, la qüestió aquí fonamental és que el capital s'ha trobat que una de les més severes contradiccions que té, que és la contradicció capital-natura, que és la contradicció de no poder substituir el capital natural per capital monetari, que és la contradicció de necessitar les condicions necessàries per generar valor i no tenir capacitat de reproduir les condicions que han generat aquest valor. El capital no pot generar petroli, el capital no pot generar carbó, el capital no pot generar aigua, el capital... Resulta que en el seu propi exercici es troba, exercici que no és un altre que reproduir el valor dels diners, es troba que està destruint no només les fonts de plusvàlua, perquè cada vegada cobrem menys i hi ha més treball esclau, sinó també les fonts que donen condicions perquè aquesta plusvàlua es generi. No? Dit d'una altra manera, el canvi climàtic, la crisi climàtica, la crisi de biodiversitat és un problema titànic pel capital. No només per la humanitat en el seu conjunt, o pel sud global, o per els espais d'extracció. El capital té un problema molt greu, per què? Perquè ja no pot desplaçar ni en l'espai a altres països, ni en el temps, dintre del 2030-2040 baixarem les emissions, ja no pot desplaçar el problema que genera la contradicció capital-natura ni en l'espai ni en el temps. I aquest és el bloqueig, no? Aquest és el bloqueig. Vale. Passo al següent punt. Sovint pensem, si voleu, és una manera retòrica d'introduir el tema, i potser sovint no pensem això. Però bé, sovint pensem que l'ecologia o els ecosistemes són un espai natural harmoniós on fauna i flora generen recursos i jaciments per la vida natural i humana, i que quan menys activitat humana hi hagi millor, i de fet pensem que si un ecosistema es trenca o l'ecologia no produeix els seus circuits de reproducció és per un excés d'activitat humana. Són els sistemes urbans, l'explosió de l'activitat humana i del model industrial els que afecten a la natura. Ecologia vol dir aquesta visió harmoniosa d'un bosc on efectivament fauna i flora viuen en comunitat i l'acció humana és el problema. Jo proposo una mirada diferent sobre l'ecologia. L'ecologia és una manera d'organitzar i ordenar les relacions ecosistèmiques, en les quals estan introduïdes també les relacions humanes. El capital té la seva forma d'organitzar tant la força de treball, l'energia, el territori, les matèries primes, etc. Existeix una ecologia del capital. I si veieu una mica el que deia al principi, aquesta unitat de valor, que són els diners, allò que no té valor, no es desvaloritza o és invisible, però resulta que aquestes fonts primordials per produir valor, com poden ser l'energia, les matèries primes, la reproducció social, etc., el capital no les pot substituir i es troben un problema perquè la contradicció capital-natura ja no la pot desplaçar i el canvi climàtic és un problema per l'acumulació de capital, etc. Què està passant aquí? Que l'ecologia del capital ja no funciona. Perquè el capital què fa?
com opera la seva ecologia? La seva ecologia opera valoritzant certes coses, invisibilitzant altres coses i desvaloritzant altres coses. Jo valoritzo què? Qui té drets de propietat, té rendes immobiliàries, té rendes sobre el treball. Jo valoritzo què? La força de treball que treballa i té una nòmina. Què estic desvaloritzant? El treball domèstic, la reproducció social, les matèries primes, la capacitat de la natura d'autoreproduir-se. Jo ordeno la natura, organitzo la natura perquè produeixi què? Una unitat de valor que és la que vull que medir les relacions socials. La mercaderia i la seva expressió monetària, els diners. Sí? Em seguiu? Sí? Vale. Aquesta ecologia del capital, aquesta forma d'organitzar les matèries primes, les relacions socials, els aliments, l'energia, etc., és la que està en crisi. Per mi, la crisi ecològica és, abans de res, una crisi de l'ecologia del capital. És una crisi en la forma en què el capital ha organitzat la natura. Anem a posar un exemple. Vale. Aquí tenim pollastres, no? L'agroindústria nodreix i mata cada any 60.000 milions d'ocells. En 5 setmanes, els sistemes industrials de producció de carn poden convertir un ou fèrtil en un pollastre de 2 quilos. No és el cicle natural entre cometes, però natural sense l'acció del capital en la qual hauria de créixer un pollastre. El que està fent el capital és accelerar la trama de la vida. Està accelerant la trama de la vida. Per què l'accelera? Perquè la seva mercaderia en el mercat produirà valor i necessita tenir més mercaderies per produir un benefici creixent. Tota la bioenginyeria que hi ha a l'entorn de la indústria càrnica per produir cada vegada més pollastres, més porcs, estan guiades per l'imperatiu del benefici. El capital organitza la natura perquè els pollastres creixin més ràpid. El capital produeix natura. El capital produeix natura. Per a produir aliment barat, aquests pollastres seran nuggets de pollastre, i els nuggets de pollastre no entrarem si ens agraden o no, però no són cars, són barats. Vale? Per a produir aliment barat fa falta treball barat. Els treballadors avícoles se'ls paga molt poc. Als Estats Units cobren 2 centaus per cada dòlar que es paga en un fast food de pollastre. Cada dòlar que tu pagues pels nuggets, 2 centaus són pels treballadors que a la cadena de muntatge que inclou la criança i incubació d'aquests pollastres, cobren 2 centaus. Ni dir quan cobren la gent que treballen a un Kentucky Fried Chicken o un McDonald's. És a dir, que la persona que serveix els McNuggets també té un alt disciplinament del seu treball. Per produir menjar barat no només cal accelerar la producció de vida de pollastres, sinó que també cal disciplinar el treball i extreure més plusvàlua del treball. És a dir, que aliment barat, pollastres creixent ràpid, biotecnologia perquè així sigui i treball barat estan directament associats. El capitalisme és una forma d'organitzar la natura. I resulta que les conseqüències de l'augment sostingut d'aquesta producció de carn també són un assumpte ambiental, també són una qüestió ambiental. El 14,5% de les emissions de diòxid de carboni a nivell mundial provenen de la producció ramadera. El capital és una forma d'organitzar la natura. Allò que no està, en termes, diguéssim, mediambientals, aquell cost que el capital no està internalitzant, que són aquestes emissions de diòxid de carboni, no són una conseqüència de l'activitat del capital.
no són una conseqüència de l'activitat del capital. El capital no està generant pollastres a tot ritme, disciplinant el treball de la gent que produeix els pollastres, la gent que els vens i tal, i de sobte resulta que genera emissions. És resultat d'una forma d'organitzar la natura. És una condició que està integrada dintre dels circuits dels diners. No és un impacte exterior. La natura està internalitzada dintre del capital i resulta que aquesta forma d'organitzar la natura entra en contradicció perquè allò que li genera les condicions perquè creixin els pollastres alhora ho està destruint. Aquesta és la contradicció capital-natura. Aquesta és la contradicció capital-natura. Vale. Total, que tenim una articulació entre treball barat, aliment barat, matèries primes barates i energia barata. I a més, si mirem tota la reproducció social necessària perquè existeixi gent que està treballant en primera línia d'un Kentucky, hi haurà tota una sèrie d'hores no remunerades que, evidentment, la crítica feminista de l'economia política ha fet i ha dit 1000 vegades. No? És a dir, estàs valoritzant el treball assalariat pagant per sota del que hauria i alhora estàs destruint les condicions necessàries perquè aquest treball existeixi i alhora estàs destruint els serveis ecosistèmics necessaris perquè els pollastres puguin continuar creixent. No? Això és el que està en crisi. Això és el que està en crisi. Vale. Fent servir un adagio marxista que en realitat està en un peu de pàgina del volum 1 del Capital, que no hace falta decir qué página es ni nada d'esto. Que Marx deia que el carbó és carbó i només es converteix en mercaderia sota certes condicions i relacions històriques. El carbó és carbó i només es converteix en mercaderia. I, de fet, continuava, i normalment aquesta cita no es continua perquè és molt políticament incorrecta, perquè Marx deia un negre és un negre, només es converteix en esclau en certes condicions històriques i relacions socials. En certes condicions històriques i relacions socials. El misteri hauria de ser saber quines són aquestes condicions perquè un negre sigui un esclau o perquè el carbó sigui capital fòssil. Doncs, retomant aquest adagio, podríem dir el mateix del pollastre. Un pollastre no es converteix per si sol en un nugget, tot i que moltes vegades el capital, amb el seu fetitxisme de la mercaderia, ens ho fa creure. Sembla que hi hagi una màgia per la qual aquell nugget apareix davant teu i és superbarat. I hòstia, quantes vegades ens hem preguntat com pot ser que 6 nuggets valguen 2 euros? Ja comencem a tenir una explicació que segurament ja teníem. Dic, un pollastre no es converteix en nugget de manera automàtica, sinó que necessita certes condicions socials i certes relacions històriques perquè així sigui. Un pollastre no es converteix en nugget amb benefici capitalista si no hi ha certes condicions socials i històriques perquè així succeeixi. Jason Moore, historiador mediambientalista, que té un llibre que es diu El capitalismo en la trama de vida, el que diu, la resposta que dona a aquestes condicions socials històriques és que la unitat d'explotació del capitalisme és una corrent creixent de treball, energia, matèries primes i aliments. Una corrent creixent de treball, matèries primes, energia i aliments. En totes les mercaderies que el capital genera i que produeixen benefici capitalista, és necessari produir el que Jason Moore anomena natures barates. El treball en un Kentucky Fried Chicken és natura barata. Els pollastres que es converteixen en nuggets és natura barata. Les emissions que es produeixen degut a l'agroindústria és natura barata. L'energia necessària per produir aquestes condicions d'aigua, electricitat, és natura barata. La reproducció social del treball que genera les condicions per qui treballa al Kentucky Fried Chicken és natura barata. Una corrent creixent de natura barata és la unitat d'explotació real del capitalisme. Aquesta és la tesi principal de Jason Moore. Però què passa? Que hi ha natures barates que estan devaluades, jo no pago la nòmina que hauria de pagar aquest treballador perquè sense la seva plusvàlua, és a dir, aquest temps excedent no cobrat, jo no tindria benefici, està devaluada,
i altres natures barates que estan invisibilitzades, que ni tan sols tenen expressió monetària, com la reproducció social en l'àmbit domèstic, produït dominantment per dones històricament i en el present, o tots els costos de reposició d'aquella matèria prima que el capital està extraient, apropiant, mai produint, que el capital és incapaç de substituir per diners. No? És a dir, que natura barata vol dir devaluació del treball, devaluació d'allò que produeix valor, però també vol dir invisibilització. Invisibilització, moltes vegades, exercida no per hegemonies o per relats, sinó amb violència. Amb violència. Vale. El mateix que passa, i aniré ràpid perquè ja estic fora del temps, el mateix que passa, i no he explicat res, el mateix que passa amb els pollastres passa amb això que hem anomenat capitalisme verd. És exactament igual, exactament igual. Una corrent creixent d'energia, treball remunerat i no remunerat, matèries primes i aliments per produir benefici capitalista. Una persona del Senegal no es converteix en esclau de les mines de cobalt per si mateixa. Hi ha d'haver unes condicions socials històriques per produir això. Quines són aquestes condicions? Les que acabo d'explicar. Aquest circuit dels diners que devaluen o que invisibilitzen i que moltes vegades invisibilitzen amb violència, convertint a un senegalès en un esclau per produir benefici capitalista. Des d'aquesta tesi, el capitalisme industrial, el capitalisme fòssil i el capitalisme verd comparteixen un ADN comú. Aquest ADN comú és el que s'anomena règim de propietat capitalista. Règim de propietat capitalista. Perquè només cobra qui té drets de propietat, només cobra qui té capacitat de poder demanar diners pel lloguer d'aquest local, només cobra qui té la propietat de les mines, que no són els senegalesos, etc. I un règim de propietat com el capitalista no només té a veure amb una qüestió jurídica, sinó que també té a veure amb una qüestió coercitiva, coactiva, i també té a veure amb produir imaginaris que generin consens. El règim de propietat capitalista és una combinació entre codi, normes, violència, exercici de coacció a través de l'Estat i del seu poder militar i policial, i cultura. Generar imaginaris de consens perquè es pugui portar a terme l'agroindústria o l'extractivisme de liti, etc. Aquest imaginari normalment és el de modernització, desenvolupament, creixement, etc. Vale, em salto un parell de coses i vaig cap aquí. Vaig acabar de tancar aquesta qüestió de... Aquí. El règim de propietat capitalista. Diu... No ho puc llegir. Julio ahir citava aquesta jurista alemanya, Katharina Pistor, que ens diu el següent. És que no tinc la cita i no sé si... Vale. Diu: el capital manda y manda a través de la ley. Debe su capacidad de crear riqueza a los módulos de un código legal que está respaldado por el poder estatal. Y su resistencia en tiempos de crisis puede atribuirse a la combinación de instrumentos legales, de blindaje de activos y de voluntad del Estado de echar una mano al capital para preservar no solo el capitalismo, sino la estabilidad social y, en consecuencia, el propio Estado. Hi ha un feix d'instruments legals per produir aquesta condició que necessita el capital i alhora està afegint Katharina Pistor també és una forma d'autolegitimació de l'Estat, que és qui governa, controla aquest codi de capital. Està parlant de normes i lleis, és una jurista. En suma, el capital está inextricablemente unido a la ley y al poder estatal porque en su ausencia los privilegios legales de los que disfruta el capital no serían respetados por otros. És a dir, que el capital organitza la natura, devalua treball i valoritza altre treball, invisibilitza fons de valor i fins i tot amb violència
expulsa relacions que poden produir valor però no diners, gràcies a que hi ha un codi legal respaldat per una autoritat democràticament escollida, que és l'Estat, que produeix llei, norma i que li dona legitimitat per fer-ho. No? Nosaltres respectem els diners, nosaltres respectem els contractes, nosaltres respectem els drets de propietat de qui té titularitat sobre aquest bé i que pot explotar treball, etc., perquè no només hi ha una legitimitat legal, sinó també simbòlica de l'Estat. ¿No? Y continúa Pistor. La ley es el material, ojo aquí Pistor que patina, la ley es el material del que se fabrica el capital. Da a los propietarios de los activos del capital el derecho al uso exclusivo y a los beneficios futuros generados por sus activos. Y permite, me voy a hacer daño, al capital dominar no a través de la fuerza, sino de la ley. Este material está hecho a partir de el feix de relacions que produeix diferents codis, ¿no? El derecho privado, la legislación de contratos, los derechos de propiedad, los fideicomisos, la ley societaria, en definitiva, los módulos del Código Legal del Capital. Los estados han externalizado la ley a los abogados de las élites. Los creadores del Código Capital son los abogados de las élites. Fixeu-vos el que fa aquí, a la Catalina Pistor. Diu, efectivament, hi ha un règim de propietat capitalista que té una vessant importantíssima que és jurídico-legal. Si no, el capital no podria organitzar la natura de tal manera que ell escull quins són les fonts de producció de valor que paga, que tenen expressió monetària, que es dona diners. El rentista, el trabajador, el empresario. I altres que no, que les devalua. Per què? Perquè no tenen drets de propietat, ni actius, ni capacitat de negociació en aquest entorn on diners, propietat i mercaderies són les unitats d'ordre del capital. El capital organitza la natura a través d'aquest codi i diu Catalina Pistor, jo hasta aquí estoy de acuerdo, però diu Catalina Pistor, la ley es el material del que se fabrica el capital. Si és una metàfora, la compro, però la ley no és la matèria con la que se fabrica el capital. Però bueno, y después diu, y permite, ¿no? Toda esta serie de activos, no sé qué, permite al capital dominar no a través de la fuerza, sino de la ley. No a través de la fuerza, sino de la ley. És a dir, el que està dient la Catalina Pistor és al capital no li fa falta tenir poder militar o coacció o coerció, perquè com en té drets de propietat i tothom està satisfet amb aquests drets de propietat, no li cal ser coactiu, coercitiu. Bueno, pues en realitat, jo a favor d'aquesta mirada jurídico-legal sobre el règim de propietat, a favor, de fet a l'esquerra normalment, dic l'esquerra no per nosaltres sinó per mi, tenim molt poc present que hi ha formes de produir inversió o canvien l'hegemonia del poder a través de canviar el codi, de canviar la llei, de canviar la norma, de canviar la regulació, però alhora no faria sobreèmfasi en que el règim de propietat capitalista és norma sin fuerza. No? Un petit exemple el tenim en el que per mi és un dels episodis del capital fòssil més tremendos. El moment en què l'estat equatorià va entregar 1,5 milió d'hectàrees a Texaco, que és l'actual empresa petrolera estadounidense Chevron Corporation, i aquesta operació tenia com a objectiu que Texaco extragués petroli d'aquesta àrea del nord de l'Amazònia equatoriana exercint violència sobre els pobles que tenien la seva pròpia ecologia, que havien organitzat la natura d'una manera diferent, que tenien unes formes de valor diferent, que tenien una sèrie de relacions que no desvaloritzaven la reproducció social i els serveis ecosistèmics. I aquest tipus d'ecologia prèvia al capital, el capital l'ha de destruir. No genera règim de propietat capitalista sense destruir el règim previ. No s'organitza la natura d'una forma que produeixi benefici si tu no destrueixes les relacions ecosistèmiques i socials prèvies amb violència, que és el que va passar aquí. Aquest procés de destrucció, inclús d'extinció d'alguns mòduls de vida i aquest procés d'expropiació violenta, de cessió de terres, normes contractuals negociats amb l'Estat i en nom del desenvolupament, és el que permet que es situï l'ecologia del capital. És a dir, tesi última, perquè no em dóna temps de més,
I la crisi d'ecologia de capital més o menys ja ho he explicat. Tesi última. La manera en la qual el capital organitza la natura perquè generi benefici és a través del règim de propietat capitalista. És condició sine qua non, és el subsol, és la base, tot i que és una metàfora que hemos desterrado, és la base sota la qual es generen les relacions socials ecosistèmiques que estan entrant en contradicció i que el capital, de sobte, no sap com desplaçar. Però el règim de propietat capitalista no només són un feix de lleis, de normes, de regulacions. El règim de propietat capitalista integra formes de violència, de coerció, d'expulsió, és a dir, el que David Harvey normalment anomena un procés d'acumulació primitiva que es reprodueix en el temps i que ja no és primitiva, no és originària, no és de fa segles, sinó que és perpètua, és una acumulació per despossessió. En cada forma en què el capital ha d'organitzar la natura perquè produeixi benefici, es dona una acumulació per despossessió, igual que en el capitalisme que anomenem verd. L'única manera, i ara ja li deixo pas a la Joana, l'única manera, tesi última, tesi política, ara ja no és analítica, és política, l'única manera de que hi hagués, ojo con el salto que voy a dar, que hi hagués una transició ecològica justa, no té a veure en produir un tipus d'energia, no té a veure en produir un tipus de força de treball. El que té a veure és en canviar el règim de propietat. Has de canviar el règim de propietat. Perquè si no, dona igual, al capital li dona igual si és liti, si és renovable, si és circular, si és força de treball negra, blanca, femenina, li dona igual si són fons litorals, si són actius basats en la propietat immobiliària o si són hotels. Digue-li a BlackRock. Digue-li a BlackRock quin tipus de mercaderies té, que no en té ni idea de quines mercaderies té. BlackRock el que vol és que els diners es converteixin en diners de la via més ràpida possible. BlackRock és la quinta essència del règim de propietat capitalista, perquè el que vol és que la mercaderia no li suposi problemes. BlackRock entra en contradicció i entra en disputa i entra en batalla amb els capitalistes industrials perquè els capitalistes industrials diuen «Ostres, es que no produces mercancías, solo las vendes». No? BlackRock posa diners i reprodueix els diners. Amb quina mercaderia? Li dona igual. Necessita el règim de propietat capitalista perquè això tiri endavant. BlackRock necessita normes, regulacions, sobretot, necessita violència i necessita imaginaris. Necessita que pensem que aquest tipus de formes de producció de valor a través dels circuits dels diners que ni tan sols passen per al circuit de producció, van directament al circuit de realització i de distribució dels diners, són modernes, tenen a veure amb el desenvolupament de les societats, etc. Bueno, ja està, ho deixo aquí. La crisi de l'ecologia de capital, que és això, és, per resumir-ho, que el capital es troba, dèiem, aquesta contradicció, capital-natura. El capital no pot reproduir un dels fons de valor principals del darrer segle, el carbó o el petroli, perquè, com deia Joan Martínez Alier, per produir petroli es necessiten segles de serveis ecosistèmics en forma de fotosíntesi fossilitzada. El capital és incapaç de generar condicions similars al treball, l'economia ecològica li anomena treball, el treball que ha fet la natura per produir petroli. I resulta que no només s'esgota el recurs sota el qual produïa aquest tipus de circuit accelerat de benefici, sinó que en la seva extracció ha produït condicions de crisi climàtica, emergència climàtica, etc. La crisi de l'ecologia i el capital és que el capital no sap com resoldre, com desplaçar la contradicció capital-natura. I ja està, ja t'ho deixo a tu, Joana. Vale, doncs comencem. Hola a totes. És com estrany fer aquest tàndem perquè mai l'havíem fet, així que és un moment de proves també, a veure si funciona i fem més bolos, ja veurem. Amb aquesta idea a mi em toca com la part de si el Rubén estava parlant de si el règim de propietat, si la crisi ecològica és producte del règim de propietat capitalista i la resposta és sí, doncs a mi em toca més la part de desglossar debats i diferents coses. Vale?
No veig la presentació, la veieu vosaltres, és molt estrany, però espero que sigui bonica. Totes les fotos són de dones en el camp, és perquè no sabia què posar i mira, doncs anem a posar alguna cosa que sigui bonica de veure. Dit això, com entraré en... Bé, és que és molt estrany això. Vale. Volia com començar la presentació, sobretot intentant buscar quins fils em serveixen a mi per plantejar aquesta qüestió. És a dir, com podem desglossar, diré més teòrics, polítics i estratègics que es desprenen d'acceptar que el règim de propietat capitalista sí és un problema i és el que origina la crisi ecològica. Com el primer moment era a partir de què entenem per crisi ecològica, que això ja ho ha tocat el Rubén, per tant no entraré, però sí com entendre que elements que des d'una perspectiva marxista, anticapitalista i al final d'entendre que si el conflicte està en el règim de propietat privada és que necessitem alguna... Bueno, del règim de propietat capitalista, però que és el règim de propietat privada, és un règim que hem de deconstruir, que hem de desmantellar per tal de donar resposta a la crisi ecològica, necessitem plantejar, doncs, altres imaginaris i unes formes d'anàlisi que ens permetin treballar-ho, perquè no seran les eines del capital les que ens permetin desmuntar el capital. A partir d'aquí n'hi ha diferents teòrics que entren en aquestes qüestions, diferents nocions que ens poden servir de mecanismes, no entraré en profunditat, però està la noció de fractura metabòlica, que és un element que han recuperat diferents teòrics de corrents marxistes i també des d'altres perspectives. Després n'hi ha la noció de crisi, però que tampoc entraré super en profunditat perquè és un debat etern i que podríem dedicar-li només una sessió a parlar de com concebem les crisis. Simplement fer com dos elements que per mi crec que són claus quan parlem d'aquests dos conceptes. La primera idea, i sobretot jo vinc d'economies feministes i d'ecofeminismes, per tant tiro bastant d'aquí a l'hora de definir aquestes qüestions, i és entendre que les crisis són un moment de ruptura, un moment en què es produeixen xocs. És a dir, quan els imperatius del capital van més enllà dels imperatius de reproducció de la vida. Per tant, es generen escletxes i trobem unes discontinuïtats en com funciona el mercat. I en aquestes crisis, doncs, s'obren escletxes que poden ser oportunitats, reptes i poden ser descalabros bastant grans. A la vegada, el concepte de fractura metabòlica, el que agafa com aquesta idea de les crisis com a moments de xoc i el que ens permet posar sobre la taula és que aquests xocs són especials, són temporals, estan arrelats i que a la vegada no es produeixen només en una dimensió, sinó que formen part d'un metabolisme social, ecològic, molt més ampli, etc. I aquí, això és definicions d'anar per casa, però que us recomano molt llegir més a la gent que ho parla i ho explica millor. I en aquest sentit, llavors, el que parlem és que la crisi ecològica, si forma part d'aquest entramat i que s'entén també com que és resultat del model de propietat capitalista, necessitem entendre la crisi ecològica no com un fet aïllat o una qüestió que passa exògena al capital, sinó que forma part i és intrínseca a les crisis d'acumulació capitalista a dia d'avui. I això, repeteixo, ja ho ha explicat el Rubén més en profunditat i millor que jo, però en aquesta idea això porta com un seguit de consideracions a nivell polític i important. Això vol dir que la crisi ecològica no només s'expressa purament en un sentit ambiental, és a dir, trobem expressions de la crisi ecològica que van molt més enllà de parlar que estem al mes de novembre i encara a vegades hem anat en màniga curta o de parlar de qüestions de quins usos del sol tenim, etc., sinó també s'expressen en altres elements. En aquests altres elements són, per exemple, quan parlem de la crisi de la inflació, quan parlem de les crisis del deute, quan parlem de processos migratoris, quan parlem de... Podríem posar qualsevol expressió, però al final el que ens porta a posar sobre la taula és que la crisi ecològica no és un sumatori o una cosa a part, sinó que en cada una de les crisis posa unes característiques específiques del període. És a dir, quan parlem de la situació ara mateix de l'apartheid israelià a Palestina i de tot el procés de genocidi, no és una qüestió que no tingui res a veure amb la crisi ecològica, sinó que també té una dimensió ecològica i també té uns efectes en aquest sentit. És a dir, parlem d'una expropiació de terres, parlem d'uns efectes de mortalitat, parlem de processos migratoris, parlem de com es gestionen certs recursos i al final estem parlant d'un conflicte que té una dimensió geopolítica energètica molt important i això té molt a veure amb el moment que ara estem parlant de crisi ecològica. I en aquest sentit, doncs és important entendre que és un escenari més en el que s'estan produint cada una de les crisis i conflictes i lluites que travessen el dia d'avui.
I, per tant, també des d'aquesta perspectiva marxista, i vull ser la turres marxista, no passa res, de dir aquesta idea de que és un escenari més també de la lluita de classes. Quan plantegem la crisi ecològica, no només la plantegem en termes de a mi m'està afectant el canvi climàtic, sinó amb tots els efectes que comporta això. Si parlem de tancaments industrials, de reconversió econòmica, etc., té un impacte a nivell de classe, té un impacte a nivell de gènere, té diferents impactes. I és important posar-ho sobre la taula perquè les resolucions han de tenir en compte aquests condicionants, perquè no serà mai una mateixa resolució de la crisi ecològica per una persona que viu a l'Upper Diagonal, que no ha tingut mai que preocupar-se per com pagar una factura o com arribar a final de mes, que una persona que viu en una situació, jo què sé, una dona en situació monomarental, amb pobresa energètica i amb una dificultat per pagar la cistella de la compra i tots aquests elements que podria posar com aquesta mirada de la feminització de la pobresa, serà molt complicat fer una resposta homogènia. Necessitem respostes desiguals i combinades que tinguin aquesta perspectiva. El segon element que crec que és important com destacar és això de que les turbulències econòmiques del capital atravessen les respostes que fa la crisi ecològica. I aquí com dos elements importants. I és que si entenem que la crisi ecològica s'emmarca en un moment d'una crisi del capital, d'un baix rendiment amb una tendència decreixent de la taxa de benefici mundial, etc., ens porta a comprendre que la crisi ecològica no només es mou en el marc de les coses van degradant-se, van a pitjor cada vegada més, i si us plau no us deprimiu quan dic aquestes coses, i faré bromes perquè necessito com aquesta reafirmació de que algú rigui per saber que m'esteu escoltant. Això, doncs, entendre que la resolució de la crisi ecològica que proposa el capital passa per dos elements que també estan intrínsecs a com funciona a dia d'avui. Que el primer seria que el capital tendeix cada cop més a pràctiques rendistes d'espoli i de despossessió, i aquí tinc una altra xuleta, perdoneu, que vindria a dir que el que el capital fa és que per generar davant dels seus escassos marges de benefici que obté dins els circuits de producció de valor, necessita expandir les seves fronteres d'acumulació i necessita generar nous espais. Aquí trobem l'espai de la reproducció social i de la sostenibilitat de la vida com el nou nínxol en què el mercat està anant a saco per generar respostes, tant a la crisi ecològica com a qualsevol crisi que té per davant. I elements d'expressió d'aquests nous mercats són des de l'habitatge a parlar de subministraments bàsics, alimentació, on al final el que es produeix és una extracció de valor dels mercats financers que delimiten cada vegada el seu accés. Un exemple pot ser l'aigua, un exemple pot ser l'augment de preus de la cistella, altres elements poden ser com generar preus especulatius al voltant dels lloguers, com a altres elements que al final és incrementar el seu benefici a base de fer lògiques rendistes i generar una acumulació per despossessió cada cop més gran en què aquelles que no tenen res en termes de propietat, es vegin forçades a fer un pagament constant per poder accedir a certs subministres que són fonamentals per al desenvolupament de la vida quotidiana. I l'altre element, que seria cada cop que es produeixi un canvi o es plantegi un canvi, aquest canvi només succeeix davant de l'expectativa d'un augment de benefici. És a dir, per rellançar, per repensar-se el capital, no ho fa des d'una bona voluntat o des de la idea de tot saldrà millor, sinó en tot cas des d'aquesta idea de que necessita guanyar més benefici, per tant, tot serà millor. I en aquest element, com entendre que la colonització, l'entrada de nous mercats i la generació de noves propietats i d'aquesta idea de les commodities, al final, el que ens fa parlar és que a dia d'avui aquests elements porten a una reconfiguració del mercat davant l'expectativa de benefici i elements que ens poden ajudar, com a posar exemples, perdoneu perquè m'estic posant nerviosa i ho estic notant jo, i jo vaig parlant perquè tinc molta verborrea i vaig seguint així. N'hi ha un moment d'intensificació formidable de l'explotació i aquí veuríem ara mateix amb les pràctiques que n'hi ha des del teletreball a altres elements que ens permeten una intensificació en termes de producció, i després com una part d'expansió de noves esferes. I aquí trobem, per exemple, tots els mercats que s'estan generant de noves matèries primeres, que són fonamentals per als processos de transició, des del triangle del liti, però altres elements que són estratègics i clau de cara a la
el procés de reconversió econòmica i de transició ecològica que planteja la Unió Europea i les potències mundials. Per tant, com aquests elements de posar sobre la taula de que tot allò que necessita el capital i genera turbulències en el seu espai també genera turbulències a com nosaltres afrontem la crisi ecològica i com aquesta es representa. Perquè quan parlem del triangle del liti, per posar un exemple concret, no és només tota l'economia que es genera al seu voltant i tots els impactes que es generen al seu voltant, sinó com aquests impactes també s'internalitzen dins de la crisi ecològica. No és el mateix tenir un territori ric en materials des del qual poder construir certes cadenes de valor i certs elements des d'unes lògiques de democràcia, sostenibilitat, comprensió dels ritmes ecosistèmics, etc., que fer-ho des d'una posició d'extracció, destrucció del territori, trencar com tots els ritmes ecosistèmics i les seves cadenes pròpies, per posar un exemple. I per últim, per posar aquest escenari tan horrorós que estic pintant, crec que també cal prendre consciència de que en tot aquest escenari de com donar respostes a la crisi ecològica s'assuma un altre element que és bastant desolador però real, que és partint d'un moment que n'hi ha una situació de debilitat social, política i organitzativa. Què vull dir amb això? No estem a 2019, com veieu a dia d'avui, les mobilitzacions climàtiques no omplen els carrers de la ciutat de Barcelona i tampoc a nivell mundial és una cosa que cada divendres tinguem persones als carrers. Les accions de disrupció existeixen, segueixen, sobretot ara s'intensifiquen en plena COP28, però no és el mateix moment que el que estàvem que abans de la pandèmia. En aquest sentit, això també ens porta a comprendre que el teixit no és el mateix a l'hora de generar respostes i que, encara que tothom tingui una consciència molt clara de que alguna cosa està passant, no estan passant gaires coses per desmantellar-la. Si la base és desmantellar la propietat capitalista, tenim un conflicte perquè no ho estem fent. Totes les respostes s'enfoquen a una gestió del mentrestant i d'un mentrestant que no qüestiona els fonaments del règim de propietat capitalista. I en aquest sentit, veiem que per molt que n'hi hagi iniciatives, per molt que n'hi hagi espais on es plantegen propostes, aquestes propostes no deixen de recaure en unes lògiques concretes, en uns segments concrets, i això implica com diferents canvis i que això no implica pensar des d'un pessimisme organitzatiu, sinó en tot cas de pensar en termes de solidaritat i de recosir espais, que això ja entraré més endavant si em dóna temps. Llavors, com vaig dient, la crisi ecològica, si responem un sí a la pregunta que ens formulàvem, implica una discussió estratègica, una discussió a nivell de programa i d'organització. I implica que totes aquestes qüestions no les resoldré ni jo ni el Rubén, sinó s'han de resoldre en col·lectiu i pensant molt, discutint-nos molt, tirant-nos trastos pel cap, però sent capaces després de fer unes cerveses o un cafè amb les amigues i curar les ferides. En aquest sentit, entendre que és un debat obert, per tant, tenim clares algunes coses, tenim d'altres molt poc clares. Les que tenim clares són les que no volem, les que no ens interessen i les que sabem que són perjudicials. Les que no tenim tan clares és exactament cap a quin horitzó caminem. Tenim intuïcions, tenim algunes propostes, tenim algunes idees, i aquí, per exemple, el text que teníeu per ampliar de la Cia Ríos Franco apunta cap aquí, però després n'hi ha molts més i també en nombraré alguns i m'he portat alguns a la motxilla, que per això em pesa tant, en aquest sentit, i sumar com un altre element, que és que en tota aquesta discussió no ho fem des d'una lògica, com a mínim jo us obro aquest meló per veure si algú me'l pilla després en el debat. No ho fem des d'una lògica de renúncia, no ho fem des d'una lògica d'anem a viure pitjor, no ho fem des d'una lògica de aquí anem a acceptar i abraçar la culpa de la moral cristiana i anem a dir ho hem fet tot fatal, desastrós, etc. Sí, hem fet errors, però tothom comet errors. Però si plantegem, per exemple, en termes de classe, qui és el responsable de la crisi ecològica, us puc assegurar que la classe treballadora no és la principal responsable. És còmplice? Sí. Però és còmplice en tant que un xantatge polític de si tu necessites viure i necessites vendre la teva força de treball per sobreviure en el mercat i en els espais on tu pots vendre-la justament impliquen un grau de degradació massiva, és impossible no participar d'això, perquè necessites sobreviure també dins d'aquest sistema, vulguis o no.
perquè el sistema al final té aquestes coses. I llavors n'hi ha una part d'entendre que tota resposta necessita articular una capacitat de pensar en quins altres termes volem fer, perquè justament no volem, quan parlem de termes d'igualtat o de viure millor, no ho fem des de la posició de volem viure tots de la manera que viu el 1% de la societat, sinó no volem repartir-nos les misèries, volem entendre-ho des d'horitzons de plaer, horitzons de trobada, etc. I aquí n'hi ha aquesta idea que, sobretot, n'hi ha un autor que m'agrada molt, que és el Daniel Ben Said, parla sovint de necessitem posar com aquest espai cap on volem avançar com un horitzó regulador, un horitzó libidinal, que això ho diu també la Verònica Gago per posar un exemple. I al final és entendre que nosaltres fem la desig i d'alegria i no només de dir el món se'n va a la merda. Vale, sí, se'n va a la merda, però com a mínim fem-ho amb amigues i fem-ho de la millor manera possible per arribar a sostenir-lo dins dels límits que n'hi ha a dia d'avui. I tot això implica dues tentacions. Perdó perquè m'enrotllo molt. La primera tentació és el fetichisme de l'Estat. I aquí vinc a causar polèmica per als socialdemòcrates que n'hi hagi a la sala. Amb aquesta idea, vull posar l'atenció en les mirades que representa l'estat capitalista com a eina amb qui comprometre's per transformar la societat. Què vol dir això? Si el Rubén ha tret l'exemple de les lleis i de com aquestes donen ales a la propietat capitalista, etc., crec que és important que, més enllà de debats històrics, ens preguntem seriosament quin és el marge de maniobra que realment existeix dins l'estat capitalista. Si a la crisi d'acumulació li sumem els processos d'internalització de les darreres dècades, ens trobem que l'Estat s'ha limitat a ser merament un gestor del capital. És a dir, ha generat tota una estructura i tot un seguit de circuits que permeten sostenir les formes d'acumulació del capital, que permeten sostenir el règim de propietat privada. En aquest sentit, sense caure en determinismes ni fer-nos trampes, és important qüestionar qualsevol estratègia que ho fiï tot el que faci l'Estat i entendre que un estat fort que domini el mercat i garanteixi la redistribució de la riquesa ara mateix té molt poc a veure amb el tipus d'estat que tenim a dia d'avui, perquè l'estat actual, si posem l'exemple de l'estat espanyol, no és un estat que només contingui la seva sobirania, sinó que està sotmès també a diferents circuits des de la Unió Europea, a les voluntats del mercat, als seus inversors, etc. Per posar un exemple, quan parlem dels fons Next Generation a nivell europeu, parlem d'uns fons que l'Estat ha derivat la seva arribada a unes consultories per decidir quins són els mecanismes per articular aquests fons i aquestes mateixes consultories són el mecanisme a través del qual les empreses a nivell de l'Estat han sigut acompanyades a accedir a aquests fons. Per tant, quan parlem dels fons Next Generation, potser l'Estat no té tant de poder, sinó qui té més poder són aquestes consultories que han posat el pastís i se l'han repartit entre les seves. Per posar un exemple una miqueta com... Repeteixo, estic sent molt brotxa gorda, però tot això n'hi ha articles, n'hi ha espais que ho expliquen molt millor que jo, però per posar-vos com temes. Per tant, crec que és important que per no caure en aquesta trampa i no fetichitzar l'Estat com una eina todopoderosa que ho fa tot perfectament, i aquí remetré potser a un escenari, crec que més o menys totes les sales sí, a l'escenari del deute de Grècia i entendre que tot xoc que impliqui un seguit de canvis en com s'articula l'Estat a dia d'avui i com ha de respondre a certes crisis o a certs elements ha d'implicar un grau de ruptura o un grau de preparació per a aquesta ruptura. Entendre que un estat que hagi de fer front a la crisi ecològica haurà de trencar certes línies vermelles que té el capital a dia d'avui. Per tant, s'ha d'estar preparat en qualsevol proposta a nivell estatal en aquesta ruptura. I la segona tentació és la il·lusió per lo social, que aquí vinc a donar un altre pal a altra gent, però no passa res, també em podeu venir a atacar després si voleu. Que és aquesta idea de que molts cops s'ha fet una separació perillosa entre allò social i allò polític i entendre que una cosa no té a veure amb l'altra, quan justament, té bastant a veure una cosa amb l'altra. I en aquest sentit, en aquesta il·lusió per lo social sovint s'ha expressat com una radicalitat estètica que rebutjava com preocupar-se per la qüestió del poder i que moltes vegades acaba justament
retroalimentant aquesta primera de tornar-se un superestatista i no veure més enllà de l'Estat. I són altament funcionals entre elles. Per exemplificar com una mica amb debats de Twitter que segurament heu vist sí o sí, seria com els debats que poden hi haver entre Green New Deal de creixement, aquestes qüestions. Otra vez, brocha muy gorda a la situació, però que ens permeten exemplificar. I entendre, per exemple, que quan parlem de la temptació per l'ús social és la possibilitat de caure amb lògiques de lobisme a les institucions i fer una renúncia política a la presa del poder, i llavors només passar a ser aquell lobby, a ser la mosca collonera de l'espai i estar recordant tota l'estona d'anar més enllà, però tu no articular aquest més enllà, sinó derivar aquesta capacitat d'iniciativa a l'Estat o a qui sigui, i aquí podríem entrar, per exemple, i fent autocrítica, fent autocrítica al que seria l'espai de Fridays for Future. Era aquesta la funció. N'hi havia una part de la iniciativa política. Tu feies la proposta, però deixaves que la desenvolupés un altre espai. I, veig cares que no estan d'acord, després espero que entris en el debat. I això, però que en totes les múltiples facetes, etc. I després, com una altra qüestió que pot passar són tota la part de les apostes per bombolles cooperatives autocentrades, les ecoaldees, etc. I entendre que al final et quedes reduït i t'aïlles entenent que en un espai polític concret tu podràs fer aquesta política i la faràs per les 4 persones, les 5, les 10, poden ser fins i tot milers de persones que estiguin allà col·locades, però no per la totalitat de la societat. Per tant, estàs canviant les normes del joc en un espai petit. Estàs canviant les normes del joc sense arribar al conjunt de la població i al final a la totalitat del règim capitalista. I si, per tant, si a nosaltres el que ens interessa és desmuntar el règim de propietat capitalista, quin sentit fer-ho en una parcel·leta de realitat i no fer-ho a tot arreu? Perquè si el règim de la propietat segueix funcionant i segueix donant ales a la crisi ecològica, no estem solucionant res per ningú, sinó estem fent una tirita i seguim cap endavant. I entro aquí. Des d'on construir? Kai Heron i la Jodi Dean tenen un article molt interessant sobre l'alienisme climàtic, que si no l'heu vist us el recomano moltíssim. Està a Jacobin Latinoamèrica i també està a la revista Viento Sur publicat. Y tienen esta frase de ya no tenemos el lujo de la espontaneidad. Para que el cambio climático no intensifique la opresión y acelere la extinción, tenemos que construir, unirnos a organizaciones adecuadas al pensar el reto y actuar en la transición. I això ve molt al fil d'aquesta idea que deia de repensar des de com ens organitzem i com ho fem. I amb aquesta idea d'un moment en què el mosaic està fragmentat, ser aquelles operadores d'intentar recomposar-lo i intentar com donar-li sentit. En aquest sentit, com avançar cap aquí, crec que és important com superar certs debats o certs conflictes que se'ns han donat al llarg de la història en tant que esquerra, i aquí he donat hòsties en un costat i a l'altre, però ara vinc a dir hem de ser tots amics, en el sentit de que justament necessitem superar la contradicció aquesta de reforma i revolució, que necessitem entendre que n'hi ha un grau de preparació i un grau de desafiament que ha de ser conjunt, perquè està molt bé que totes remem cap a casa quan estem fent una xerrada, quan estem parlant amb les amigues o estem fent el cafè o ens creiem que estem parlant davant del Soviet Suprem i que anem a fer la revolució i estiguem agitant les masses, però la realitat és que hem de treballar conjuntament. I és que encara que tinguem un objectiu final que a vegades pot tenir un percentatge de diferència, tenim un percentatge molt més alt de coses que ens ocupen i de camins a transitar plegades. I en aquest sentit, el que necessitem és sobretot que si estem plantejant un canvi en la relació del règim de propietat, si estem plantejant un canvi en com a dia d'avui s'estructura la societat, hem d'estar preparades i hem de fer-ho des d'un compromís amb la ruptura. I torno aquí a ser pesada amb aquesta qüestió. I aquest compromís amb la ruptura implica entendre, per una banda, qui està a l'altra línia de piquets, que n'hi ha una variabilitat en la resposta i que la participació dels diferents poders fàctics que configuren l'Estat
també serà variable segons quina tecla pitgis. I això vol dir que sí, les lleis importen en com es configura el règim de propietat, però, com deia el Rubén al final, importen molts més altres elements. I aquí com aquesta importància de no és només entendre que tu vols trencar certes coses, sinó que n'hi ha un poder molt més gran i que a vegades no sabem ni la magnitud de com és, que et frena, que evitarà per totes les línies possibles que tu facis aquesta ruptura. I a la vegada entendre que aquest desafiament no és fàcil i que és un desafiament que va a contracorrent, que va a contratemps, que es planteja justament fins i tot en els escenaris menys esperats. I aquí n'hi ha com aquesta part de... Tinc un col·lega que sempre ho diu i que me l'estimo molt, que fa la frase de parlar de la crisi ecològica i les seves respostes és com parlar del jazz. És componer i improvisar. És entendre que tu podràs fer els plans més perfectes, l'ideal més ideal de tots, que segurament aquesta partitura, quan comenci a sonar, se t'haurà canviat fins i tot l'escenari, la composició, els actors que n'hi ha, etc. Podríem haver estat preparades per assaltar el Palau d'Hivern, per dir d'una manera així poètica, el 2019? Qui sap? Però t'asseguro que a dia d'avui, amb les condicions que anàvem a fer el 2019, no són les mateixes. I llavors, com tenir aquesta capacitat? I llavors, el desafiament passa per emergir d'allò existent, no de creure que construirem certes coses sense que n'hi hagi com una base per sota o gent articulant-se i respostes que s'estiguin donant. I en aquest sentit, mai subestimar la simetria de posicions. Per tant, com aquests elements crec que són importants i crec que he donat un rodeo molt gran per anar al final com a les qüestions que m'interessaven més, però no passa res. I llavors, els últims elements és que tot això el que ens ha de portar és a qüestionar les bases. Ens ha de portar a plantejar com volem aquest horitzó. I jo m'he atrevit una mica a formular uns desitjos que potser són compartits, potser no són compartits, ja ho veurem. I en aquest sentit, per mi, és entendre que hem de qüestionar la propietat privada i totes les seves derives, i això implica també qüestionar la família, les lògiques extractives, les lògiques de dominació, implica qüestionar l'entramat que sosté a dia d'avui com funciona el model de producció capitalista. Implica també que en qüestionar aquestes bases establim uns criteris mínims de funcionament. I aquests criteris, per mi, passen per assegurar una gestió universal i col·lectiva d'allò que acabem de definir com a vida digna. Que aquí jo crec que n'hi ha una part per definir bastant gran. Però entendre que el mínim no és la supervivència, sinó és viure bé. I això implica garantir l'accés a drets bàsics, garantir l'accés a... no només garantir l'accés a drets bàsics, sinó també el seu exercici i garantir la seva sostenibilitat. I això implica tenir molt en compte tota la dimensió de les cures que n'hi ha al voltant de cada un d'aquests drets bàsics i al voltant de les sobiranies que volem recomposar. I implica fer-ho en un context advers, que les condicions de partida no són les mateixes que teníem en els anys 70 ni són les mateixes que teníem en els anys 20. En aquest sentit, hem de comprendre els límits materials i els recursos naturals que disposem. I, per mi, repeteixo el per mi per no posar paraules a la boca de ningú, s'ha de fer des de lògiques que siguin democràtiques, que siguin emancipadores i de cooperació social. I això, per mi, passa per les propostes de punt 1, planificació democràtica de l'economia. I en aquest sentit passa per una democratització dels recursos, passa per entendre que és fonamental poder accedir a certs elements en tant que persona, en tant que ésser que viu en aquest planeta Terra i fer-ho reconstruint un imaginari polític, que això potser passa per fer assemblees multitudinàries, passa per plantejar propostes d'autogestió obrera, passa per plantejar el que sigui, o passa per plantejar les propostes de pactes verds. I aquí entrarien propostes de pactes verds que són múltiples, diverses, canviants i que s'adequen al context. Entendre que justament els espais que ens poden donar joc per fer aquest procés també són els espais on hi ha més cruesa en la crisi capitalista i on hi ha més cruesa també en el conflicte que abans s'estava articulant com a conflicte capital-naturalesa, jo el posaria com a conflicte capital-vida directament. I en aquest sentit,
espais que poden ser d'interès i que ens poden portar a plantejar aquestes qüestions són sectors com l'energia, són sectors com l'automobilístic, no sé, podria dir molts, però ara no em venen més. Però al final entenem d'aquelles indústries que a dia d'avui es plantegen com a espais on s'ha de produir una reconversió industrial, on s'ha de produir un canvi d'usos energètics i un canvi d'usos de materials i que ens han de portar a canviar com l'aposta d'organització en aquests termes. I en això també com posar sobre la taula de que si fem una planificació democràtica de l'economia porta un qüestionament també del règim de propietat, en el sentit que implica pensar també des de quina altra òptica es fan els accessos i es fan l'arribada a certs espais. I aquí, per posar un exemple, crec que és molt interessant un informe que n'hi ha del TNI, el Transnational Institute, que planteja que The Future is Public i planteja diferents processos de remunicipalització, de publificació, etc. I entendre que possiblement per mi o per l'espai on estic, la planificació democràtica de l'economia té molt a veure amb processos de publificació, té molt a veure en entendre lògiques público-comunitàries de gestió de serveis, etc. I té molt a veure amb plantejar que l'accés a aquests recursos sempre està pensat i organitzat des de qui viu en aquell espai i des de la lògica, no diré d'autoabastiment, però sí d'entendre en quin context et mous per fer certes polítiques, perquè no podem estar pensant tota l'estona en què per alimentar tota la població de Barcelona ha d'haver una cadena alimentària de no sé quants quilòmetres al voltant per fer-ho, sinó això implica també repensar usos del sòl, replantejar el territori, etc. I per últim, per ja acabar i no allargar-me molt més, un altre element que crec que és important tenir en el cap quan estem pensant com des d'on començar aquests enfrontaments és justament els camps fèrtils des d'on poder organitzar la resposta. I aquí, per mi, com que crec que ho he anat dient, però per reafirmar-ho i callar-me ja per sempre i donar-vos pas a vosaltres, és clau la noció de solidaritat i entendre que la solidaritat ha de ser una pràctica medular en qualsevol procés de desmantellament del règim de propietat, i solidaritat no és que tu siguis superempàtic i em diguis venga, ànimo con tu lucha, sinó significa que tu no em posis la traveta quan estic fent aquesta lluita. Encara que tu no l'entenguis, encara que tinguis dubtes, entendre que ambdues són persones involucrades per un canvi de transformació social, que podem tenir un horitzó diferent o una tàctica, més una tàctica diferent que un horitzó diferent, i que en el procés segurament sumin i restin les mateixes coses i que la caguem les dues per igual. I deixar-me cagar-la i jo et deixaré cagar-la, però en el procés aprendre alguna cosa i ser capaces d'avançar. I en aquest sentit, entendre que no és tant el que tu pensis, sinó és tant com actues a l'hora de practicar aquesta solidaritat. I això va perfecte per parlar de processos de reorganització de producció industrial amb automoció. No és tant que tanquin la Nissan i que tu ho estiguis celebrant com a ecologista, sinó que estiguis al costat de les treballadores perquè puguin accedir a un treball que no sigui contaminant, que els permeti unes condicions bàsiques de la seva supervivència, etc. I tot el circuit d'indústria al voltant. Passa per parlar dels conflictes vinculats a elements com són la reproducció social, que això passa a acompanyar l'AP, acompanyar les persones que treballen per temes de justícia en l'aigua, energètica, etc. Passa per parlar de l'alimentació i plantejar-te altres propostes d'alimentació i plantejar-se d'escala en aquestes propostes alimentàries, és a dir, potser recuperar el terreny agrícola que queda a Vallbona i començar a fer horts comunitaris a la ciutat de Barcelona, però potser també passa per plantejar supercooperatius a altres elements, etc. I habitatges, plantejar que potser la lluita per un lloguer accessible té molt a veure també amb la crisi ecològica i té molt a veure amb com fem la transició energètica i, per tant, doncs, potser no serà el sector on tu estiguis lluitant activament, però sí participar i donar suport a les propostes que es facin des del moviment de l'habitatge i el mateix amb serveis públics. I després, lluites que tinguin a veure amb gènere, raça, sexualitat i la posició en les cadenes globals, té a veure molt amb quins circuits de supervivència a dia d'avui es fan, i aquí Saskia Sassen té un llibre perfecte i interessantíssim sobre aquest tema. I per últim, i ja sí que callo, són tots aquells conflictes derivats de noves onades extractives, és a dir, tot allò que tingui a veure amb zones de sacrifici, d'accés a comuns, reconfiguració del capitalisme fòssil, té molt a veure amb quin règim de propietat estem promovent i quin règim de propietat no estem promovent. I, a la vegada, té molt a veure amb
com comprenem aquest sistema món. Si l'entenem com un tauler de joc pel capital o l'entenem com el tauler de vida on cada una de nosaltres habitem i construïm els nostres futurs possibles. I ho deixaria aquí.